Justament per aquesta data, però d'aquí un any, març de 2012, el regidor de Benestar Social de Bernhard Gross, que ha pronosticat que Son Banyet desapareixerà totalment. Perquè sigui així, el govern hauria de col·laborar en l'aportació d'uns 50 pisos per reallotjar el mateix nombre de famílies a l'espera de poder sortir. La desaparició del poblat de Son Banyet ja té data per al regidor de Benestar Social de Cort, Bernhard Gross. El mes de març de l'any 2012, és a dir, d'aquí un any, Son Banyet serà un sola. Un avanç important per dur a terme el desallotjament és el canvi que han experimentat la majoria de famílies del poblat, ara més interessades en sortir-ne que en quedar. Això sí, la seva precarietat econòmica fa que necessitin acollir-se a un pla de reallotjament. Actualment hi ha més de 50 famílies a l'espera de casa. El regidor Grosque demana col·laboració al govern. Reiterant gestions polítiques en aquests moments per tal de cercar la col·laboració del govern balear. I jo espero que això se solventi aviat. Jo estic esperant una resposta aviat del govern sobre aquesta qüestió. Perquè, a més, hem de tenir en compte que la lluita contra el barraquisme és una competència autonòmica. Durant aquesta legislatura, l'IBAVI no ha dedicat ni un euro al projecte, mentre que abans aportava la meitat de la inversió en habitatge. A hores d'ara hi ha 100 barraques o enderrocades o amb demanda de desnonament, que representen el 64% del total de construccions.